Propos és un projecte de Nil Salomó i el seu equip que aplica intel·ligència artificial a l'alimentació. El servei permet reconèixer els productes alimentaris a través dels punts de venda intel·ligents, que permeten cobrar automàticament sense llegir el codi de barres, agilitzant el procés de compra. Des de Propos solucionem les llargues cues, els problemes que provoquen les llargues cues en els restaurants. I això ho fem mitjançant un sistema de pagament totalment autònom que ens permet ser més àgils a l'hora de cobrar i, a part, fer que el restaurant sigui més eficient i més rentable. Albert Pijuan, vocal de la Cambra de Comerç de Barcelona i membre del jurat, entregà el premi als ideòlegs de Propos i destacà la importància que tindrà la intel·ligència artificial als sectors industrial, comercial i de logística, entre d'altres. Mitjançant el reconeixement d'imatge, nosaltres podem detectar productes que no tenen codi de barres, com fan els altres sectors. De manera que amb aquesta tecnologia, sense la necessitat d'escanejar els productes, reconeixem tot el que hi ha al camp de visió de la càmera i permetem cobrar-ho fent una experiència fluida i ràpida de pagament. Segons els seus responsables, Propos permet agilitzar fins a 10 vegades amb el que se situen entre les empreses punteres que reconeixen productes alimentaris a través d'intel·ligència artificial. Propos és el guanyador del Premi Talent Cambra d'Intel·ligència Artificial.